Són persones que volem conscienciar el nostre entorn amb el pensament ecologista i la lluita per la defensa dels animals. I per això és necessària una política integral de defensa dels animals, de conservació dels seus hàbitats i de denúncia contundent contra els humans que els agredeixin, sense entrar en paternalismes. I entenem que defensar la biodiversitat és defensar també la felicitat, la convivència, la cultura, amb uns drets naturals a viure d'acord amb les seves característiques biològiques i que han de ser defensats pel conjunt de la societat i també per les institucions. Defensem el medi ambient com a una globalitat que ens envolta. Els nostres regidors o diputats o senadors tots formen part dels grups de defensa dels animals allà on estan, a les institucions on estan treballant. Això és important de dir. Vam elaborar 17 prioritats animalistes d'iniciativa, que no us les diré totes, però vull dir que és un tema que ens interessa molt. Precisament a proposta d'ella es va fer una moció a l'Ajuntament de l'Hospitalet perquè la ciutat fos lliure de circs amb animals, i una moció que es va aprovar.